En aquest camp, a la Guinardera, on s'entrenen i juguen els diferents equips del Club Rugbi Sant Cugat, un club que s'ha convertit en un dels referents a nivell nacional i estatal i que aquest 2012 farà 25 anys. Treball d'equip, esperit de sacrifici i, sobretot, molt companyerisme. Aquests són els valors que es desprenen d'aquest esport on el contacte i el xoc es barregen amb el rigor tàctic i el treball de conjunt, bàsic en el món de rugbi. En aquest context de valors es mou el Club Rugbi Sant Cugat i l'Escola de Rugbi del Vallès, que des de fa 15 anys caminen de la mà i donen lloc a l'actual estructura del Club Sant Cugatenc, que el 2012 celebra les seves noces d'argent. Un senyor que havia jugat amb el Buc, que per diferents causes estava per aquí a la vora de Sant Cugat, va juntar un grup d'amics i van muntar un equip de rugbi per passar el rato. El club va sorgir uns anys abans quan un grup d'estudiants de la Facultat d'Economia de la Universitat Autònoma a Sabadell va decidir ajuntar-se per practicar el rugbi. A falta de camps a Sabadell, vam trobar diferents a la nostra ciutat, a Mirassol, al Camp del Júnior i fins i tot fora de Sant Cugat, a Santa Coloma i Viladecans. Tot va començar de manera molt precària. I si no recordo malament, vaig anar a entrenar a un camp de Mirassol, que és on passa ara l'autopista, la de la Vidrera. Pues allà hi havia un camp de futbol de Mirassol i va ser el meu primer entrenament. A partir d'aquí va ser entrenar un dimarts, un divendres, i el diumenge ja estava jugant al camp que hi havia on està ara la biblioteca. Allà hi havia un camp pur i dur, vull dir que havíem d'anar nosaltres dues hores abans o tres hores abans per pintar el camp, per treure pedres. A poc a poc el club va anar avançant i modernitzant-se. El pas a la Guinardera va ser clau per tenir un lloc propi d'entrenament i de joc. Deixaven d'anar de camp en camp, però pel camí ja havien fet vincles amb alguns clubs com el Júnior. No anem de vermell i negre. En aquests moments el vermell i negre és la nostra segona equipació. No està clar quan deixarà de ser-ho, però són els colors del poble. Els colors de la samarreta oficial i els colors de l'escut són el blau, blanc i negre, que són els colors del Júnior. Perquè les primeres competicions oficials que vam jugar com a club de veritat, o sigui, un club sencer, amb sènior i amb escola, van ser amb els colors del Júnior. Va haver-hi un grup de veterans que no tenien res a veure amb el Club de Rugbi Sant Cugat, que tenien fills amb edat de jugador i fills amb edat de jugador de 8-9 anys, que es van juntar, van arribar a fer un equipet de 8 crios i van muntar una escola de rugbi. I va arribar un moment que aquests nens de 8 anys s'estaven acostant al sènior i ens van dir, escolta, potser que parlem amb els del Club de Rugbi perquè juntem l'escola amb el club. Tot això va succeir en el 1996, quan es va posar en funcionament l'Escola de Rugbi, una estructura formativa per futurs jugadors del club, que no només incideix a la vessant esportiva, sinó també, i el que és més important, a la formació de la persona en uns valors. Se'ls intenta inculcar molt el valor d'equip, de que són un equip de 15, de 13, o segons l'equip que juguin, i que tots formen part d'aquest equip i que tots tenen el seu valor. És a dir, no existeix un Messi ni existeix un... Hi ha bons jugadors, però realment valoren molt el seu equip i això se'ls inculca des de l'escola. No ets un gran jugador, tens un gran equip. L'escola es divideix en diferents grups d'edat. Any rere any van pujant de categoria i el sènior ja s'ha beneficiat d'alguns jugadors de la primera fornada, que han pujat al primer equip. No tan sols són nens i joves de Sant Cugat. Algunes de les poblacions de les Rodalies aporten jugadors a l'Escola de Rugbi del Vallès, un dels referents a nivell català i, a poc, també a nivell estatal. Nosaltres sempre hem apostat per tindre un planter començant pels nanos més petits
fins que arribin al primer equip. O sigui, dintre de les nostres possibilitats, procurar donar a tots aquests jugadors un entrenador, uns entrenadors de qualitat que els hi permetin precisament desenvolupar com a persones i com a jugadors tota aquesta filosofia i qualitat que té aquest esport. A l'escola són uns 110 nens. Jo crec que en els últims 4-5 anys l'escola s'ha anat tecnificant, s'ha anat buscant gent que encara que no fossin pares, donessin una tecnificació i una millora de l'escola. Realment aquest treball que s'ha fet ja des de fa molts anys ha tingut la contrapartida de diversos jugadors, sobretot a nivell dels equips nacionals de categories inferiors. Someone who take care of me when I die, will I go? Hope there's someone who set my heart free. Nice. Ah, Monty. Vale. Molt bé, Monty. Des de sempre, el Club Rugby Sant Cugat ha apostat clarament pels jugadors sorgits del planter. La creació de l'escola de rugby ha fet que el primer equip pugui nodrir-se de jugadors que venen des de baix i que han assimilat la filosofia del club. Vaig començar ara fa 15 anys i res, començar perquè tenia un amic que em va dir que muntaven un equip de rugby aquí i si m'interessava. I des d'aleshores, 15 anys ja porto. El millor és això, l'ambient familiar que hi ha en el club i que per mi estic amb els meus amics. En algun moment potser se m'havia passat per cap la possibilitat de marxar i tal, davant d'altres coses més, de jugar potser a més nivell o alguna cosa així, però sempre m'acaba tirant molt més el poder estar aquí, poder jugar amb la meva gent, amb els meus amics, que és el que al final acabes valorant. Amb els anys, el club ha anat pujant categories i establint-se definitivament a la Primera Nacional, un equivalent al tercer escalafó a nivell estatal i on són des de fa unes temporades els aspirants a l'ascens. El 2005 van caure contra el Guernica i el 2008 es van quedar a les portes i van arribar fins la darrera eliminatòria on van ser superats per la Universitat de Màlaga. Segur que en properes temporades tenen moltes més oportunitats. A nivell de competició i a nivell de sènior, som el club més numerós de Catalunya. L'any passat ja vam ser-ho i aquest any seguim creixent, suposem que tirem a més. A nivell competitiu, som el quart equip català. Aleshores, estem progressant, estem tirant cap amunt, tenim crios amb una formació fantàstica, tant a nivell físic com a nivell tècnic. El problema és la qüestió econòmica. I la qüestió econòmica què vol dir? El jugar a divisió d'honor, encara que sigui la B, les despeses pels desplaçaments són superiors, i amb l'estructura econòmica actual que tenim no la podem mantenir. És una escola de vida, és una filosofia de vida i això és el que tractem de transmetre a tots els components d'aquest club. El Club Rugby Sant Cugat és una família. Un sènior que és capdavanter a la Primera Nacional, el sènior B a la Primera Catalana, les categories inferiors aconseguint campionats d'Espanya, un equip femení i una escola amb més de 100 nens fan del Club Rugby Sant Cugat una realitat del rugby nacional i estatal i un club a tenir molt en compte en propers anys. Ara compleixen 25 i tirant la vista enrere, el canvi és espectacular.